Bon dia, Catalunya! Bueno, no gaire Catalunya, la veritat. Era d'Erasmus, a Copenhagen. I ara, de moment, avui és el primer dia, acabo d'arribar, i estic a casa d'un amic del meu tiet. En plan, no sé si m'hi quedaré 100% o si buscaré un pis o alguna cosa, ja s'anirà viendo. Però bueno, ara, just he arribat fa com una hora i mitja, però ells tenien un dinar avui i tal, per tant estic sola. I m'han dit, investiga. I jo, bueno, doncs investigaré. I ara us explico el plan del dia, que el vindré a fer amb mi i ja està. Vull dir, bueno, m'ensenyant com va tot el de la casa, tal, hem estat menjant una mica i tal. I ara el plan és, vaig a fer una volta per aquí perquè m'han deixat la seva bici, aniré amb bici a veure que hi ha un parc, amb un llac, a investigar el súper i tal. Torno, em dutxo i després m'han dit, si vols, sóc per nosaltres, no sé què i tal. O avui, o sigui, aquesta està sent la setmana de l'orgullo a Copenhague i avui és com l'últim dia. I m'han dit, hi ha molts de concerts i moltes coses, no sé què, et recomanem que vagis al centre a veure-ho. Conec persones a Copenhague? No. Però bueno, jo m'aniré a investigar el centre, no sé què, no sé quantos, i doncs veuré el plan que hi ha. I ja depèn de què els diré, sí, vinc a sopar o em quedo per aquí. No sé. Pot ser molt random, sí, però no passa res. I ja està. No us mentiré, he estat 20 minuts fent videotrucada, bueno, 20 minuts no, però 10 agonitzants minuts fent videotrucada amb el papa perquè no s'havia utilitzat l'alarma. I ja està, ara ja pillo la bici que m'han deixat i vaig a fer un vol a veure què tal la zona. Em fa molta cosa parlar pel carrer perquè és que, a part de que no hi ha ningú, tothom està en silenci, els que ja no parlen super fluix. Vale, a la meva volta creepy he trobat el súper. Crec que em dono per satisfeta pel moment. Cada casa és diferent, vull dir, és que és extremadament curiós. Mare meva, que surrealista. O sigui, bueno, m'he perdut molt amb la bici, però al final Google Maps ha salvat la vida a tots. I, bueno, doncs he arribat bé, m'he dutxat, i ara, o sigui, és l'orgullo. I estava intentant mirar si podia anar a fer una volta o alguna cosa, i he vist que, com la majoria de coses van amb tiquet i ja estan tots esgotats, però intentaré anar a fer-me la loca. A veure si puc entrar. Vale, oficialment no em deixen entrar al parc, però sí, aquí sí que hi ha marxa, eh? Que monos tots. Evidentment no em deixen entrar enlloc, està tot esgotant, no sé quantos. Però tio, que hi ha com una altra part de la ciutat, és a dir, la plaça de l'Ajuntament, on projecten el concert aquest que fan ara. I com es diu? I, o sigui, mira, estic veient un grup de bicis, si la meva està allà, fliparé de la meva orientació. I doncs, ara aniré doncs, això, a la plaça de l'Ajuntament, a veure si puc veure el concert, i si no, doncs, a mi no passa res. I ja està, demà serà un altre dia. Molta estona, com es diu, o sigui, ja és el dia següent, a la tarda, ara us poso el dia, però primer vull que veieu això, o sigui, és un pàrquing de bicis, i prou. El bo és que estic a la segona planta de 3, i estan totes plenes, pràcticament, i gratis, vigilat amb càmeres, vull dir, i ja està, ara vaig a pillar el metro sense mascareta. Obligatòria en lloc, en plan, només a l'aeroport, a la resta de llocs, sense. Ahir, a la plaça de l'Ajuntament feien un concert, però no era el que jo volia veure. Per tant, vaig tornar i vaig sopar amb ells i tal, i vam estar xerrant molta estona i no sé què, i ja va anar bé. I aquest matí també hem estat... Bueno, aquest matí hem estat xerrant molta estona i després m'ha acompanyat la dona en bici a la uni, en plan així ja em sé el recorregut, que és fàcil, he comprat la targeta del metro i tal. I ara estic anant, que he quedat amb una noia anglesa, que vam parlar en plan de hola, ens fem amigues, literalment vam dir això, en plan va ser com buscava pis i tal, vam començar a parlar. I li vaig dir, vols quedar? Però ella tenia entrades a l'orgullo i tal, i per això res. Però avui sí que hem quedat i ara, doncs, no sé, vaig a conèixer gent. I
ja està. No ho he gravat, però el metro, o sigui, si vas més lluny pagues més i tal, i has de pagar, o sigui, has de passar la targeta quan entres i quan surts. Per dir, en plan, surto aquí i després pues, et treuen la pasta segons quant de tros has fet. He fet com un quart d'hora i he passat dues vegades el revisor al metro, o sigui, increïble. I ja està, random. Una altra cosa ultra remarcable, o sigui, és que a la gent del carrer, del carrer vull dir, els sense sostre, se'ls hi paguen per Bizum, en plan, fan tot per Bizum, o sigui, no Bizum, sinó l'aplicació corresponent que tenen ells, saps? Però això, en plan, una modernitat, bueno, una cosa. Acabo el bloc aquí, o sigui, no he gravat res, ho sento, però com es diu, ara hem anat com al riu, que hi ha com unes piscines d'aigua salada, en plan, perquè jo crec que el riu ja és salat, perquè és com al final on està la costa i tal, i ens hem banyat, l'aigua estava molt freda i hi havia com molta gent, però tots, o sigui, com els que més he parlat, tots anaven a fer alguna cosa ara al vespre i he dit, bueno, doncs me voy. I ara aniré al súper a comprar coses per menjar i els hi faré pues, a la família aquí, tipus truita de carbassó i pa amb tomàquet i tal. Pa amb tomàquet, per favor. I ja està. Renteu-vos les mans.